Crèdit Andorra, estem farts d'esperar. Crèdit Andorra, estem farts d'esperar. Bona tarda, ens trobem aquí a la seu social del Crèdit Andorrà i estem veient que hi ha molta cua aquí, no sé què està passant. Anem a veure què passa. Hola, bon dia. Bona tarda. Bona tarda. Tot bé? Sí, bueno, ja veus. Què feu aquí? Fent cua. Fent cua? Per què? Fa més de 2 setmanes que encara no ens han passat la nòmina. Sí. I portem aquí 2 dies esperant a veure si s'arregle, perquè si no... Si no malament, no? O sigui... No dinem, no mengem, si no no es pot fer res. Cap, què li passa a vostè? Què fa amb una toalla al cap? No, perquè vaig venir al crèdit l'altre dia i volia ficar el crèdit i no em va la contrasenya del crèdit. Si vostè li falla el que és la banca per internet. Sí, no puc, i em van dir que ja la cartilla ja no funcionava. I realment la tovallola li soluciona alguna cosa? És superfort. És per nervis. Per nervis. Com això me'n va fort. És superfort. On és? Què fa aquí vostè? Res, que normalment cobrava el dia 5 o 6 o 7 i ara cobro el dia 2 una puta merda, no arriba a final de mes. Estic fins als collons ja. Problemes greus aquí amb aquest banc. Podem veure aquí la gent com està sofrint. Mira, aquest senyor sembla que ho està passant molt malament. Mira, yo soy repartidor nada más, ¿vale? Yo soy repartidor. Me tienen aquí en la puta cola porque la contable está de depresión, de baja, y me mandan aquí a buscar recibos. Me dicen, el Iván, ¿dónde está el Iván? Es el Iván, no ha venido el Iván, tío, yo hasta la polla. El Iván, busquen el Iván. Aquestes noies, què els passa? Nosaltres vam anar de viatge i no ens funcionava la targeta. Ens vam quedar... I no tenim efectiu. I quan porteu aquí? 2 dies ja. 2 dies. No se'ns nota. Angoixa, no? Sí, molta. Mira, fins i tot ens giren la cara, no volen ni sortir. Això és fortíssim, senyors. Està passant alguna molt greu aquí. Hosti, vostè un altre cop? Què fot aquí? No estava allà davant? Que em va dir el crèdit i s'han donat compte de que el crèdit no funciona i m'he colat. Ah, s'havia colat I vostè. m'han enganxat pel turbant. L'han enganxat. Home, és que crida una mica d'atenció vostè amb el turbant. Això és desesperant. Tenim un senyor aquí al terra. Què li està passant? Què li passa a aquest senyor? Què li passa? M'ha donat un ataque, 5 euros m'han cobrat de comissions, 5 euros de comissió? 5 euros! A sobre la noia em diu que tinc la pensió baixa, La pensió? La pensió baixa. La pensió baixa? Sí. Déu-n'hi-do, aquest està malalt. Mira, aquest sembla que l'hagin... Això sembla callejeros ja. Estan alimentant gratis, A veure, aquest noi potser vol dir alguna cosa, també. Fins als collons d'esperar, Això és el pitjor, 300 euros. 300 euros, sí. 300 euros. 300 euros. Sí, respirant, 300 euros. Són uns campions. Un altre cop aquest paio, però no pot ser. Però què li passa a vostè? És el crèdit que em persegueix. Això de l'e-crèdit ja ho sé, però què fa al final de la cua? Entro al Google i em surt el crèdit. Que sí, que no li funciona l'internet. La contrasenya em van donar, no és un 0, és una O. Què passa? Ja està aquí, Jaume Pardi. Blas. El crèdit andorrà és meu. És de la família Pardi di Pasti. Jaume Pardi, què voleu? Diners? Voleu diners? El problema són els diners. Jo només vinc aquí a treure un extracte. Un extracte només. Em deixeu passar o no? No. Però si jo menjo Villegas, què? L'after no està aquí, hombre. Dios mío, Però què fa? yo te los guardo, Sisplau, fem 3 files. Els de transferències, sisplau, a la dreta. Els de transferències a la dreta, sisplau. Els de transferències a la dreta. A la dreta, molt bé. Els de reintegraments a l'esquerra. I el que hagi tocat un bitllet de loteria, que vingui ja. Sí. Molt bé, pot passar. Vinga. Molt bé. Ja pot entrar, Gràcies. Ara.